El Parc Nou, ja els hi he fet alguna altra vegada també aquest requeriment, està deixat i també és una peça molt important per a la ciutat, és una peça on hi va molta gent a passejar, és una peça que ens estimem tots molt i el trobem deixat, encara hi ha fulles de plàtan que s'ha de recollir de fa molts mesos, els boscos s'han mort i no s'ha fet cap actuació per si alguns s'han de treure, els altres si es poden reeixir, etc. Per tant, també els demano que actuïn al Parc Nou, que és una peça molt important. Sí, el tema del Parc Nou, precisament la setmana passada vam anar amb el tècnic de jardineria del Sigma a revisar, perquè hi havia hagut unes afectacions també pel temporal Glòria, que havien afectat un arbre, havia cedit i havia afectat un mur del Parc Nou. Vam anar a revisar com estava, quins eren els arbres afectats, perquè en tenim més d'un doncs, que malauradament s'han començat a podrir per dins, estan fent uns fongs que surten per l'escorça i això ens indica que no són segurs i que per tant amb alguns d'aquests és que no estan catalogats, evidentment doncs haurem de procedir a la seva retirada. Val? En aquest sentit també des del Sigma el que volem tirar endavant és un projecte integral de millora, pensant que hem de tornar a repensar aquest espai i dotar-lo de les millores necessàries.